Abans, en les campanyes convencionals, de cara a anunciar esdeveniments o d'anunciar marques, es tirava més de la imatge visual, de la imatge de dues dimensions, ja sigués amb imatge fixa a través de cartells, lones, o ja sigués a través d'imatge en moviment, amb espots publicitaris, campanyes, etc. Ara, el que està passant és que des del disseny ens hem adonat que el que fa falta per anunciar de veritat un festival, per transmetre el seu caràcter, hem de sortir del cartell, hem de sortir de les dues dimensions i hem d'arribar al carrer, que és el cap i a la fi on es mou el consumidor d'aquests festivals. S'està tirant per campanyes més relacionades amb el mapping 3D, amb la realitat virtual. La realitat virtual és un món que atacarà molt fort en aquest sentit, ja està passant. Però també una part molt més humana i càlida que és el fet d'anar al carrer a fer campanyes de guerrilla, bueno, bàsicament trencar esquemes. Un dels grans errors que detectem nosaltres amb els organitzadors de festivals és la falta de confiança i per culpa d'això la falta de llibertat que es dona al creatiu. Hi ha molt una obsessió conservadorista d'acotar les coses, de limitar-les, quan en realitat jo crec que el màrqueting quan es mou més bé és quan és un cavall desbocat, saps? Quan és una cosa incontrolable que agafa dimensions gegantines. Un gran exemple d'això són les campanyes virals. Sí, jo crec que és essencial invertir en temes de disseny perquè bàsicament és el que don visibilitat i don un caràcter i una afecció al teu festival. Un festival sense imatge no es pot vendre perquè la gent necessita agafar-se a una sèrie d'estímuls visuals o sensorials per reconèixer i finalment inclús estimar una marca.